Jo llegiré un poema de la Cinta Mulet, que és l'obra de Sant Joan. Però primer us volia dir jo que us digo completament de temàtica. La majoria de nosaltres, bé, aquí almenys, ja tenim una certa edat. I llavors tenim bastants records passats. Llavors, l'acabament del poema, ho dic tothom, se l'interpreta com pugui o com vulgui. Diu, mentides de l'altre. Recordo quan anàvem de la mà. I de nosaltres, tots ho tenim portats. El mirar es feia bé. El feia fes de filles de lleonera, d'aquells llums, els carrers, per galanties, volem vestir mentides de blau. Els cotxes, aparadors nostres, s'aturaven, ens miraven, i res, tret de tu i de mi. Els carrers fumaven sol, no feien filera als cines, i la gent n'eren còmplices i res, res, tret de tu i de mi. I quan em deies que això no tenia demà, jo no et podia sentir. Aquella dimensió era tan gran que em temia. Al llit veig el sol del juny i llegeixo el record i em posa el barret de palla als ulls. Perquè al llum dels 60 anueva el meu cor plorós